Hola, us parla en Lluís Tendrera, gerent d'Aid de la Joventut i en aquests moments president del CLIECAT, Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. La Junta del Consell vol agrair la gran tasca que fa el gremi de llibreters, representats per la seva presidenta, Mari Carme Ferrer, la seva pròpia Junta i tots els agremiats que fan possible aquest Premi Llibreter. I ho volem agrair per dues raons. La primera és que pensem que el comitè que selecciona aquests 3 premis de l'IG, que després són votats per tots aquests agremiats, demostra any rere any un millor coneixement de les meravelles que es publiquen al nostre país. Sense ofendre ningú, queda palès que la qualitat queda per sobre de criteris només comercials. La segona, agrair la gran tasca que fan les cada dia més nombroses llibreries especialitzades en infantil i juvenil, i aquelles que ja li dediquen una secció com es mereix a aquest gènere, que potser és per jovent, però no és un gènere menor. Elles i ells són els indiscutibles prescriptors i això no deixarem de posar-ho en valor al Consell. Moltes gràcies i felicitats a tots els premiats. Bona tarda.